Mireu, vaig a explicar com crear una enquesta o una pregunta o un tipus formulari que se pot enviar a un grup de Telegram. En aquest cas, imaginem que som mestres que volem enviar alguna pregunta als xiquets de si els pares van a permetir o van per fer un sondeig de si van a vindre al viatge de final de curs, no? Per preparar i a veure més o menys quins som. No és una cosa que tinga validesa oficial, és simplement per a fer sondejos, enquestes a nivell de classe, a nivell de col·le, de lo que vulguem. Mireu, una vegada estem en el grup, li apretem així el clip de baix de l'esquerra i ens eixa així enquesta, ¿vale? Abans en el canal no ens eixia perquè en canal no se poden, però en un grup sí. Li apretem com ja sabem, fer un grup en el que estem anònimament com a mestres o el que ens interessa, ja podem fer una enquesta a la classe. Apretaríem en enquesta i així faríem la pregunta. Jo vaig a simplificar. Ve el vostre fill o filla al viatge. Ho poso rapidet i ja està. En les opcions, mireu, voto anònimo, això és si els que contesten volen fer-ho anònimament per el cas que siga. En aquest cas m'interessa que no, vull saber quins pares diuen que sí i quins pares diuen que no. La resposta vull que siga múltiple i vull que una opció així dalt que siga sí i l'altra de baix que siga no. Vegeu que quan ja fica la segona se m'afegeix una altra i podem afegir fins a 7 opcions més, o sigui, 7 i 2, 9 en total. Una vegada ja hem fet això, simplement l'únic que tenim que fer és enviar. La part esta de qüestionari ja canviaria i ja seria per a que triaren una opció o l'altra, que també seria una possibilitat en aquest cas, perquè així marcarien que sí o que no. I si no, és simplement que agafen la resposta. En aquest cas, mira, anem a fer-la en qüestionari i així simplement tenen que marcar la que siga. En l'altra podríem ficar una altra que fora no o sí. I una vegada ho tenim clar, ja simplement ja li podem dir marcar. Si fiquem un qüestionari n'hi ha que marcar quina seria la correcta, per tant no seria en modo qüestionari, seria en modo normal. Així ja enviaríem i així és com queda. A partir d'ahir la gent va contestant i te van arribant tots els resultats. Espero que quede clar. Fins ara.